Enta presentamos era Escola Occitana d'Estiu que venguec ta Barcelona et son director, Bernat Berger. Soy venguit a una convidació del CAOC, doncs que me demandet de venir a parlar de l'Escola Occitana d'Estiu, que farà enguany 41 anys, doncs, que se ten, i que doncs està bé, en mai d'un Escola Occitana d'Estiu, que està bé l'ocasió de rescontres entre occità i català. Hi havia a la debut un bon forço munde, 400 persones en mai, poi hi hagués un període de flaqueso, poi ha tornat a partir fa un dezena d'annados, e ara a cosa consumis, hi ha una bella crisi, l'escola s'ha consumis, uno baixo de la frequentació e també bon de dificultats financieres que són ligades a aquest manco de participació. A la vegada, doncs, la situació és veu crítica, perquè que se pot pausar la qüestió de la sobrevida de l'escola. L'escola occitana d'estiu és estat fet per ajudar el món a se tornar a conquistar la llengua o a l'aprendre. Me esta ver ocasiu de fa la festa e sustut e aquí sem los sols a prepausar a co es una setmana per viure en occità, per viure la llengua, la parlar, la viure d'un cap a l'altre de la jornada i d'un cap a l'altre de la nit. És a co, lo mai important. Socialitzar la llengua és a co so que nos manco lo mai en occitano e nosaltres és un espandi de socialització de llengua que prepausa al munde. E a co, justament, aquella socialització de la llengua, se diu acompanyar forçadament, sem en occitano, sem a aprendre la llengua occitana, la cultura occitana, e dins la cultura occitana hi ha també la noció de convivència e de parratge, partatge amb l'altre, fa la festa amb l'altre. És a co també que és el cor de la cultura e de la llengua occitana. Sem los sols, a prepausar l'encop d'activitats pels mainatges, pels guiats per la gran persona. Doncs, a l'escola se pot venir en família. Tot el món serà ocupat segons son atge amb activitats específiques i serà un viatge també après de poder continuar de parlar l'occità en família. El Marcel Esquiu és estat un dels tres fundadors de l'escola i és ell que justament capitet ha endraliat tot un equip aquí per fer viure l'occità i que una entrepresa, doncs capitet ha marcat aquella entrepresa feta de susos de benevols justament i que és estat capable de variar l'UBAM amb aquella escola i variar l'UBAM també al món de qui venien per los encoratjar a dintre de l'occità a se tornar a apropiar la llengua. Podem dir que l'obra de Marcel Esquiu és l'escola occitana d'estiu, que sense un treball, sense el treball de l'escola, veureu que la tresena renaixença occitana no hauria pas capitat. Justament aquí, en parlant aquí d'aquell món que el Marcel capitet de fa venir a l'escola, de fa venir a l'Occità, de tornar a fa venir a l'Occità, hi havia pas que d'intel·lectuals, hi havia també de món de pobre món aquí. Per exemple, vos vau parlar aquí d'un brasier, d'un pobre bugre aquí que treballa tot sabido i que al moment que una escola aquí de la Tresena República fuguet a vendre, se n'hagués trobat el Marcel Esquiu i li digué: «Té, vos vali mos estalvis aquí, tots els estalvis d'un obido per crompar aquella escola, per fer quicom per l'Occità, per prendre una mena de revenge sus l'escola de la República que havia escanat l'Occità».